cinquena actuació que tindrem en aquest pavelló poliesportiu. Val a dir que serà ni més ni menys que els Espantaocells. En donem doncs un fort aplaudiment a tota aquesta comparsa dels Espantaocells que estan entre nosaltres ja per fer-nos aquesta magnífica actuació, per fer-nos gaudir d'aquest Carnaval 2019 amb la bona música i el bon ambient que tenim en aquest pavelló. Estan agafant posicions en aquesta pista, en aquest centre del pavelló, i quan tothom estigui en el seu lloc corresponent i rebem l'ordre corresponent també, donarem pas a la música. És l'actuació dels Espantaocells amb unes disfresses genials, molt ben fetes. Thank you.
aplaudiment per part de tots els assistents. Moltíssimes gràcies per participar en aquest Carnaval 2019 i aquesta magnífica actuació que hem pogut gaudir. Gràcies, moltíssimes gràcies a tota la gent de Cal Timó i companyia amb aquesta magnífica comparsa en aquest Carnaval 2019, en aquest pavelló poliesportiu de Porreig. Vinga, seguim, seguim perquè tenim més actuacions. La llegenda dels Guardians, de ben segur que tenen també preparada la seva actuació i per tant els demanarem que se situin i entrem la música, sí? Doncs endavant, el Xavi que ens té la música preparada, quan et tingui a punt doncs donem pas a la música ara mateix.
aquesta actuació. Sí, senyor, moltíssimes gràcies a tots els participants de la llegenda dels guardians. Diguem que poden passar. Ara poden passar a recollir el seu obsequi de participació. I ara vindran, sí, els arquers. Com cada any, eh? Moltíssimes gràcies. Bé, seguim amb més actuacions. I després de l'actuació de la llegenda dels guardians tenim els que venen cada any entre nosaltres, ni més ni menys, en aquest any ens diuen que són els ministres de Cal Marçal. Per votar els ministres de Cal Marçal també participant en aquesta edició del Carnestoltes 2019. Es van entrant aquí a la pista, saluden a la reina del Carnestoltes. Sense regles que ens prohibeixin ser pitjors. Com si
Sitges 2007. I seguim, en tenim encara uns quants més per gaudir d'aquesta fantàstica festa i seguidament donarem la benvinguda a la colla dels Panda Show. Els Panda Show també presents en aquest... Tindrem seguidament. Alegria, disbauja, estem en ple carnaval a Porreig. Tenim una fantàstica pista, ens podem col·locar quasi bé allà com vulguem, bé, els llocs corresponents que toquin, i quan ho tinguem tot a punt, doncs, engegarem la música. Sembla ser que sí, que quasi bé ho tenim preparat. Tothom a posició, endavant. Kicking your can all over the place. Sing
fort aplaudiment, una magnífica actuació amb una coreografia i a tots els components del Beer Fest. En un país multicolor, nace una abeja bajo el sol. Sí, senyor, doncs